Benvinguts al canal. Repetiré 2 vegades cada frase. Al final del dictat trobareu el text per fer la correcció. Recorda que pots pausar el vídeo tantes vegades com ho necessitis. Comencem. Dictat 17. El rellotge antic. El rellotge antic. En una habitació petita d'una casa antiga hi havia un rellotge de paret. Punt i seguit. En una habitació petita d'una casa antiga hi havia un rellotge de paret. Punt i seguit. Feia més de 100 anys que funcionava. Punt i seguit. Feia més de 100 anys que funcionava. Punt i seguit. La seva fusta estava una mica desgastada, però encara era molt bonica. Punt i a part. La seva fusta estava una mica desgastada, però encara era molt bonica. Punt i a part. Cada matí, quan marcava les 8, la família començava el dia. Punt i seguit. Cada matí, quan marcava les 8, la família començava el dia. Punt i seguit. Les campanades omplien la casa i recordaven a tothom que el temps és important. Punt i a part. Les campanades omplien la casa i recordaven a tothom que el temps és important. Punt i a part. Un dia, el propietari el va portar al rellotger. Punt i seguit. Un dia, el propietari el va portar al rellotger. Punt i seguit. Necessitava una petita reparació. Punt i seguit. Necessitava una petita reparació. Punt i seguit. El rellotger li va explicar que aquell rellotge tenia una història molt especial. Punt i a part. El rellotger li va explicar que aquell rellotge tenia una història molt especial. Punt i a part. Després d'arreglar-lo, el rellotge va tornar al seu lloc. Punt i seguit. Després d'arreglar-lo, el rellotge va tornar al seu lloc. Punt i seguit. Va
continuar marcant les hores i recordant a la família el valor dels bons records. Punt i final. Va continuar marcant les hores i recordant a la família el valor dels bons records. Punt i final.